L'habitatge és un dret. En aquest programa n'hem parlat diverses vegades. Malauradament, masses persones no tenen sostre, no tenen llar, no tenen aquest habitatge. Moltes d'aquestes persones estan abocades a viure i a dormir al carrer. En parlarem avui. Avui parlarem del sense llar, del sense llarisme. Quines són les conseqüències i sobretot, intentarem buscar aquestes solucions. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. L'exclusió de l'habitatge a la persona que no disposa d'un espai físic per viure s'anomena sense llarisme. S'identifica com una de les formes més extremes en què es manifesta la pobresa a les nostres ciutats. Les persones sense sostre que fan vida les 24 hores a l'espai públic són la part més visible del sense llarisme, però no l'única. A Catalunya, unes 37.000 persones tenen greus problemes d'allotjament, de les quals més d'11.500 no tenen llar, segons dades oficials. Una persona no acaba al carrer d'un dia per l'altre. La seva situació es va deteriorant amb el temps. Tampoc hi ha una única causa. Els motius són molts i variats. Alguns depenen de la pròpia persona i altres tenen a veure amb la societat en la qual vivim. Per parlar del tema d'avui ens acompanya el David Carmona, que és educador social amb el programa Sense Llar de la Fundació Busquets d'aquí Terrassa. També la Laia Vila, que és treballadora social, responsable de la Llar Pere Bernès i porta molt temps treballant a Reus en diferents llocs d'atenció directa. L'Esther Soto, educadora social, programes d'immigració, inclusió i emergències socials a Creu Roja de Terrassa. I l'Àngels Bros, de l'Ajuntament de Terrassa, treballadora social, amb atenció immediata, àrea del cervell a les persones, cohesió i benestar social. A la segona part, doncs, en parlarem amb el públic, que molts d'ells ens venen del projecte L'Andana i també alguna altra persona de la Fundació Busquets. Això serà la segona part. I ara, doncs, primer de tot, doncs, anem a parlar del tema d'avui, del sense llar, aquestes persones que, malauradament, es veuen abocades a viure, a patir, en el carrer, en aquesta, moltes vegades, amb aquesta soledat. David, primer de tot, anem a parlar una mica quines són les causes, la causa que porten aquestes persones a arribar al carrer i viure sense llar. Bueno, és una miqueta el que deia el vídeo, no?, que hem vist. Sí. L'arribar a una situació de viure al carrer, una situació sense llar, és com un historial de pèrdues, no? Anar perdent primer potser la feina, després la xarxa de suport familiar i social, i anar perdent, bueno, tot el que et va sostenint que et fa acabar en una situació d'exclusió social i vivint al carrer. Clar, és el que tu dius, no? Potser no és un factor concret, sinó és una acumulació de factors, com pots dir, la feina, el tema familiar, i això acaba, suposo, passant en un tema psicològic, no?, de l'autoestima, i sobretot també amb una realitat social que potser no recolza prou amb aquestes, persones, no? Sí. També com deia el vídeo, no?, que hi ha causes que sí que depenen directament de la persona, però hi ha moltes parts que depenen del tipus de societat en la que vivim, clar, no? Clar, que ens força a, bueno, pues això, a haver de mantenir una sèrie de coses que, quan tu vas perdent primer fons d'ingressos i relacions, és impossible que mantinguis amb l'estatus quo que demana la societat. Clar, ens hem trobat arrel de la crisi des de fa uns anys, bueno, que hi ha molta gent que no treballa, però a més has de mantenir, doncs, casa teva, has de menjar, has de pagar la hipoteca, has de fer una sèrie de coses. Nosaltres aquí n'hem parlat diverses vegades, el tema de la pobresa energètica, que molta gent no pot arribar ni a pagar la llum ni l'aigua, i moltes famílies tenen greus problemes per arribar, doncs, amb el tema d'aliments. Quin podríem dir que són els perfils d'aquestes persones que es troben en aquestes situacions tan vulnerables? De les que nosaltres tenim des de Fundació Busquets, i aquí a Terrassa la majoria podríem dir que són homes. Clar, homes que estan en unes edats d'entre 40, de 40 en amunt, tot i que cada cop hi ha més joves que van arribar en aquestes situacions, i sobretot persones autòctones, persones d'aquí de la ciutat o de l'estat, que no és tanta immigració com diu la llegenda, no?, que sinó que són més gent d'aquí i gent, sobretot això, molts que tenen estudis, que venen d'haver treballat amb normalitat, però arrel d'aquesta crisi o aquesta situació han acabat abocats a aquest historial de pèrdues, no? Clar, clar, clar. La Laia ens ve de Barcelona, a Reus Fundació, aquestes pèrdues que ens parlava el David. Vosaltres, expliqueu una miqueta, vosaltres ja treballeu directament a les persones, doncs, que viuen al carrer. Com ho treballeu? Com ho feu?
nosaltres ens agrada treballar des d'un nivell més ampli, no? Tenim la part més d'atenció directa, que intentem que quan nosaltres detectem una persona que entenem que l'ha d'atendre arrels, perquè és un perfil concret, molt cronificat, que no té capacitats per res, fins i tot ni per demanar ajuda, és quan nosaltres ens volquem a la persona i entenem que que és per tota la vida, no? En un llarg recorregut, o sigui, des de que la coneixem fins a la seva mort. Això implica que hem d'atendre el total, la globalitat de la persona. I a nivell d'incidència, a nivell de comunicació, doncs intentem estar totalment volcats en l'estudi, en la denúncia, perquè entenem que no només nosaltres podem fer aquesta feina, sinó que és responsabilitat de tots. Clar. I la nostra responsabilitat recau en, doncs això, en informar, sí, i en denunciar d'una manera argumentada. Clar. Vosaltres com detecteu aquestes persones? Sortiu al carrer, venen elles... Com funciona el tema de detecció? És una mica complex i és ampli, sí, però per això tenim un desplegament de diferents departaments i que ens coordinem i treballem en equip. A Arrels treballem amb un percentatge molt elevat de voluntariat que s'inclouen dintre dels equips. En aquest cas tenim equips de carrer que també s'organitzen per barris i van atendre les persones, doncs, cada 15 dies, cada setmana. Atenen les persones, potser van a fer visites, porten anys fent visites, clar, a una persona, fins que entenen que ha arribat el moment de poder-los oferir algun recurs. Tenim un altre recurs on es detecta, és un punt de detecció, d'informació, d'observació i de vinculació, que és un espai obert, que li diem el centre obert, que és la seu d'Arrels, on les persones venen a demanar un servei concret. No? Ah, però ells venen directament, no? S'adrecen a la Fundació Arrels. Ells venen directament. Vale. Porta oberta, poden demanar un servei. A través d'un servei comencem el vincle. Ah, clar, després ja ve quan des de treball social o des de suport entenem que hem de començar tot aquest camí fins al final de la seva vida i entren en tot l'abordatge social. Suposo que és un llarg camí, doncs, per aquestes persones, com deia el David, venen donat de diversos problemes, acumulant diversos problemes, i després és difícil, doncs, poder pal·liar tots aquests problemes. Esther, a Terrassa, el tema d'allotjament, d'urgència i acollida nocturna, passa per l'Andana. L'Andana és un centre assistencial i d'associació educativa. Com funciona aquest espai d'acollida? Doncs, per fer-ho així senzill, sí, i no explicar... Sí. Bàsicament, l'Andana és un espai que gestionem la Creu Roja, és un espai municipal, on el que pretenem és oferir a les persones que estan en una situació de sense sostre o de sense llar un període de temps adaptat a les seves necessitats per superar aquestes dificultats. Això és bàsicament el que nosaltres oferim a l'Andana. Llavors, aquí com us coordineu? Perquè, clar, és un espai municipal, llavors coordineu amb assistents socials, com ho treballeu? Com detecteu aquesta persona i després com la reconduïu? Doncs hi ha diverses maneres. Sí. No? Diguéssim que les persones s'incorporen al centre. Una manera és perquè des dels serveis socials ens fan una derivació i aquesta persona s'ha posat directament en contacte amb serveis socials. Una altra manera és que vingui directament a l'Andana. Nosaltres hi fem una acollida, que anomenem acollida d'emergència, i el que fem és que vagi a veure serveis socials perquè ens puguin fer la derivació. I també hi ha una altra manera, que és que nosaltres tenim uns equips que surten al carrer en un projecte que es diu MUVE, que vol dir Medi Obert Voluntariat d'Emergència, que el que fem és contactar directament a la gent en el medi obert, explicar-los que existeix aquest recurs. Si volen venir, doncs, els podem acompanyar o explicar-los com s'hi arriba, o si no, doncs, fer un seguiment en el lloc on estan. Però la idea sempre és que totes les persones que estan a l'Andana puguem fer un esforç conjunt amb serveis socials, nosaltres com a recurs i la pròpia persona, de què cal fer, que hi ha que tenir un plan, no? Que estem en aquesta situació, però que la intenció és acabar-se'n sortint. El que entenc és això, que des de l'Andana treballeu conjuntament amb Creu Roja i l'Ajuntament, no, Àngels? Coordineu tota aquesta feina. Sí, des de com ha dit l'Esther, des de serveis socials, quan ens trobem amb una persona que manifesta que no té sostre, que es queda al carrer o que ja estava vivint al carrer,
fem tot un, amb la persona, fem tot un pla de treball, un pla de millora, va a l'andana, però l'andana no és una idea de cobertura sols de sostre, sinó la idea de l'andana és que aquesta persona pugui ser millor acompanyada en tot un pla per poder millorar la seva situació i revertir aquesta situació que té de carrer o de sense sostre. I quins serveis doneu a aquestes persones quan arriben allà? El tema de menjador, el tema de dutxes, el tema de dormir... A Terrassa, el que és l'allotjament està cobert a l'andana, que és el centre municipal d'acolliment nocturn, que gestiona Creu Roja, i aquí es cobreix, si estàs dintre de l'allotjament, el que és el sopar i l'esmorzar de les persones. Si tu no estàs a l'andana perquè estàs en una altra situació i no... I pel que sigui no... Però sí que no tens serveis, no? Vull dir, ara hi ha persones que no tenen aigua, que estan a lo millor ocupant, o en infrahabitatges, en bords, de més. Fundació Busquets ofereix un servei de dutxes. Després està el servei de menjador, que moltes d'aquestes persones també utilitzen aquest servei de menjador de Fundació Busquets, però després la ciutat també té altres possibilitats amb menjadors en casals de gent gran. Tenim places on també poden anar persones, també es poden derivar persones perquè puguin dinar i fer una cobertura de les necessitats més bàsiques. Clar, el que entenc, o sigui, hi ha una coordinació entre Creu Roja, Ajuntament i també la pròpia Fundació, no? Sí, perquè els casos que portem de forma conjunta, el pla de treball i el seguiment el fem seguit i aleshores tenim coordinacions molt sovint. Vosaltres, David, el tema de menjadors teniu més o menys unes 50 places, però més o menys han passat aquí unes 114 persones ateses. Sí, el 2016 van passar 114 persones pel servei de menjador. És una xifra que ha anat decreixent al llarg dels anys. Al principi eren més persones ateses, perquè les situacions eren potser més puntuals, s'acabaven resolent, o per mobilitat geogràfica, o bé perquè la gent accedia a alguna feina. Però últimament els casos són més crònics, perquè l'accés a la feina o al mercat laboral o al mercat de l'habitatge és cada cop més difícil i, per tant, les persones estan més temps a nosaltres. Clar, clar, clar. Això potser s'esdevé un problema que abans no teníeu, perquè potser la gent circulava, potser parlant així una mica més, no? I ara aquesta cronificació. Llavors, per tant, si hi ha una cronificació, tenim un nou problema sobre la taula de com pal·liar o de com reconduir aquestes persones? Sí, sí. A nosaltres també ens passa el mateix que el David. Nosaltres hem tingut 208 persones aquest any, l'any 2016, i el que passa és que la gent necessita estar molt més temps en aquest recurs, perquè el recurs desitjable, o una sortida autònoma, o algunes persones necessiten un recurs, doncs, o una residència, o algun tipus d'habitatge tutoritzat, no existeix. No existeix. Clar, perquè aquí... O existeix, però hi ha molt poques places. Vull dir que és aquest, no? Sobretot que... Però no hi ha la cobertura per a tothom. Exacte. Suposo que des d'arrels també es trobeu en aquesta situació i també feu un seguiment d'aquestes persones. No és tan sols posar el plat a taula i que dormin, sinó fer un seguiment de tot aquest personal, no? Nosaltres, des de fa ara aproximadament uns 3 anys i mig, estem en un canvi de model d'intervenció, l'anomenat Housing First, que va néixer als Estats Units. I vol dir? Que posem l'accent en l'habitatge i en la persona. O sigui, tots sabeu que durant anys hem estat intentant conèixer una persona, primer ens vinculem, li preguntem com està, valorem què li passa, fem un diagnòstic social, la vinculem a la xarxa, li oferim un menjador social, si no té prestació intentem tramitar-li, i anem fent pas a pas, anem evolucionant el recorregut. Fins que algun dia li podem oferir un allotjament, l'allotjament millora, passem d'habitació a relloguer, a una pensió, després pot ser un pis, etc. Model d'escala, no? Clar, d'aquí, d'alguna manera, l'aposta és, sense fer tot aquest diagnòstic social, sense tot aquest plantejament d'abordatge, oferim a la persona, totalment desvinculat del pla de treball, l'allotjament. Sense condicions, ni no has de deixar de beure, no has d'entrar en un tractament mèdic, no hi ha condició més que puguis mantenir aquest allotjament. Hi ha 3 condicions, que és que si té algun tipus de prestació,
pugui aportar un 30% de la seva paga, que intenti preservar les relacions amb el veïnatge i que ha d'entendre que el grup de suport, que està composat per professionals i persones voluntàries, l'anirà a visitar en el pis i ha d'estar-hi un cop a la setmana. A partir d'aquí comença tota l'evolució del... Aquí sí que comença el pla de treball, però no com a condició sine qua non. Per tant, aquesta cronificació dones l'oportunitat de dir no et poso condicions. Et dono aquesta oportunitat i treballem amb tu amb el que tu tinguis capacitats o amb la teva participació. L'important aquí és donar aquest allotjament, donar el menjador, donar les oportunitats i, com diríem, potser donar un cop de mà. Ara anem al carrer a preguntar, aviam què en pensa la gent, aviam potser quines possibles solucions donen ell. Anem a escoltar-ho i veure-ho. Bueno, tothom hauria de posar el seu granet de sorra i ajudar d'alguna manera aquestes cases que queden com... Ara que estan mig construïdes, però no estan acabades de construir... Pues acabar d'arreglar-ho tot i que la gent pogués viure allà. La gent que l'han tret de casa seva, que la deixessin tornar a viure a casa seva. No lo sé. ¿Qué se puede hacer? Porque es un tema muy complicado. Estamos en una zona, como te diría, en un sistema que hay que respetar también, la propiedad privada. Entonces, claro, es muy difícil, o sea que o bien vas al comunismo o vas al totalitarismo de derecha. Mira, yo, ¿qué quieres que te diga? El gobierno es el que tiene que arreglarlo y hacer viviendas para las personas que no pueden. Y arreglar un poquito la mensualidad porque tampoco no nos llega. ¿Eh? Y la vida, desde que está el euro, está bien malamente. Amb les vivendes, els milers de vivendes buides que hi ha, no? L'Estat hauria de gestionar millor el que té per poder-ho donar abans de fer fora la gent indiscriminadament, no? I gestionar millor el que hi ha. Es podria oferir allotjament amb ajudes a través de bancs que tenen encantats els pisos, però no sé per on tirar, no sé per on tirar, però bueno, això podria ser una manera o si no, habilitar espais també per poder dormir, sobretot ara a l'hivern i tal. Sí, sí. Sí, el mateix i, no sé, tirar el millor d'hotels, d'allotjaments, d'albergues i coses així. Pues echar una mano, por lo menos. Porque yo estoy uno de ellos, o sea que... Sí? Estoy sin... ¿Qué ayuda de la administración? Nada. No, no tiene usted nada. Nada, ninguna paga ni tengo nada. Ni trabajo, ni paga, ni tengo nada. ¿Y qué le han usted ha ido al ayuntamiento o al...? Fui a la asistencia social y tampoco. Tampoco nada. O sea que... No sé, aquí ens vam trobar un senyor amb aquesta problemàtica. Clar, el que és important és saber reconduir quan algú té algun problema a on anar, no? Aquí hem sentit diverses coses. El tema del pis, el tema de l'allotjament. És veritat, hi ha molts allotjaments tancats. Potser seria la solució d'aquests allotjaments tancats obrir la porta i que s'hi posi les persones o famílies que ho necessiten, no? Veieu que potser seria una possible solució. Difícil, eh? No és fàcil, eh? No és fàcil, però potser seria lògic pisos tancats i hi ha gent que està fora que puguin entrar. No, no, no és just, no? Gente sin casa y casa sin gente. Vull dir, és ben cert que no és lògic que pugui donar-se en aquestes coses. Però passant... D'alguna manera és com es pot gestionar realment tot això, no? I qui té la potestat per gestionar-ho, no? I penso que és un tema complex, al marge del que és el sensellarís. O sigui, al marge del que és certes persones sense sostre. Vull dir, jo penso que a vegades, quan no hi havia problemes d'habitatge, també hi havia persones sense sostre. Sempre hi han sigut. Con lo cual, jo penso que la situació de l'habitatge agreuja molt aquest problema, l'agreuja molt, sens dubte, però tenim una societat que a les persones que van sumant diferents dificultats, el que deia el David, no?, en el vídeo anterior, el tema de les pèrdues i demés, queden excloses i queden al carrer. I no és només el fet que l'habitatge sigui difícil d'aconseguir, sinó penso que quan parlem del tema de sense sostre hi ha moltes més ítems a tenir en compte. Hi ha moltes coses més a tenir en compte, molts factors, però per sort hi ha l'Andana, hi ha Arrels Fundació, hi ha
diverses entitats, que aquí darrere hi ha una sèrie de professionals com vosaltres que treballeu, perquè potser hi ha gent que es pensa, bueno, que és un lloc obert, que la gent pot anar a dormir i se desperta i tal. Això està organitzat, i amb quins professionals podem comptar? Treballadors socials, assistents socials, no? Suposo? Des de la Fundació Busquets, qui teniu o qui està darrere tot això? A la Fundació Busquets treballem en el programa d'atenció sense llar dos professionals. Jo, que sóc educador social, i la meva companya, la Eva, que és treballadora social. Després tenim voluntaris, però són voluntaris del propi projecte. Són usuaris del propi projecte que són voluntaris, però de treballadors... Teniu aquest. Sí. Bueno, hi ha uns professionals, suposo que Arrels també, no? Arrels... Clar, hi ha tota una estructura muntada amb treballadors socials, educadors, que estem en un moment també de fusió de tasques, i els treballadors familiars també són molt importants per tot el tema de les activitats de vida diària, i a nivell d'atenció directa també tenim suport psicològic... Clar, hi ha tot un equip a darrere, però vosaltres creieu que hi ha prou recursos per aconseguir que ningú dormi al carrer? No. Estàs dient... Jo penso que són insuficients. Si no, no hi serien, no? De tota manera, és el que dèiem, abans, a Terrassa no hi ha persones que diguis és que hi ha un volum de persones que dormen al carrer sense sostre. No, i no és equiparable la situació d'una ciutat com la de Terrassa com seria la Barcelona. No té res a veure, eh? Jo penso que no té res a veure. Jo també estic d'acord amb això. Sí, sí, és complex. No? Jo crec que estem en un moment a Barcelona, que sí que hi ha moltes persones al carrer, hi ha molts recursos, hi ha moltes entitats, hi ha una xarxa creada sense sostre, es treballa molt bé, es treballa coordinadament, però no, encara hi ha persones al carrer. No? Clar. Doncs la realitat és que ens hem de reinventar constantment. No? O sigui, intentar ja adaptar-nos nosaltres a les necessitats, no que les persones s'adaptin als recursos que hem creat. Hi ha molts recursos que en el seu dia es van crear, van funcionar, però ara no són reals, estan desentralitzats. Ens hem de reinventar, que està bé, però llavors, en el moment que algú ens pugui estar veient i dir ostres, és que estic a punt de quedar-me al carrer, tinc aquestes mancances, tinc aquests problemes, què ha de fer? Com ho ha de fer? A on ha d'anar? Jo penso que s'ha d'adreçar als serveis socials. Serveis socials, no? Penso que s'ha d'adreçar als serveis socials i veure, segons la situació que tingui, com se li pot ajudar. Però el que dèiem, no?, que el cost de l'habitatge i els sous o els ingressos que poden tenir les persones tampoc no sempre s'adiuen, no? Clar. Que també, Hi ha aquest desequilibri, no? Hi ha aquest desequilibri. Sí. I en el cas, per exemple, Esther o de la pròpia Arrels Fundació, què s'ha de fer una persona ja quan està al carrer? Suposo que el mateix, no? Anar a Creu Roja, assistent social, Arrels Fundació, no?, que dèiem al principi. Ella comentava que tenen un model diferent, no?, en el que l'accés a l'habitatge és el primer. Doncs nosaltres no treballàvem aquest model, treballàvem un model d'escala que sí que posa condicions, no? Quan parlem d'aquestes coses, la voluntat de ser políticament correcta sempre hi és, però també a mi m'agrada ser una mica franca i veure que a vegades som una mica paternalistes, no? I que penso que en la situació en la que es troba una persona també hi té molta responsabilitat la pròpia persona. Llavors crec que és important una reflexió, acompanyant aquesta reflexió si cal, per dir per què em trobo en aquesta situació i què puc fer per sortir-se'n d'aquí. Exacte, no? Tenir una perspectiva més rehabilitadora i, en aquest sentit, posar tots els esforços i totes les eines al servei d'aquesta persona. Però, sobretot, la persona jugar un paper primordial aquí. Fonamental. Justament amb això que estàs comentant, ara farem una petita pausa. Anem a veure un vídeo que justament ve d'Arrels Fundació, que es diu Un milió de gràcies, que justament són les pròpies persones que en parlen, persones que s'han sortit. Anem a veure-ho i fem una petita pausa. Viure al carrer és estar en un estat de desesperació permanent. Como basura, como desecho humano. Bueno, me quedé sin trabajo. Ahora en noviembre va a ser 2 años que estuve viviendo en la calle. La meva addicció a l'alcohol m'ha fet acabar al carrer. Vius en un estat de bestialitat, perquè si no, no ho suportaries. La gent sense sostre sempre ha estat molt silenciada socialment. Són els amics, amb menys sort.
veus que tots podem anar a parar al carrer. Ahora, a res, Fundación me ha conseguido un techo. Yo, afortunadamente, a mí me han dado una acogida. Y ahora, porto una vida normal, o sea, que me ha salvado la vida. Tengo donde asearme, tengo donde comer, tengo un techo donde dormir. Em vaig sentir molt recolzada i per això ara jo vull recolzar els companys. Si tu vols canviar alguna cosa, has de participar, has de mullar i has de fer alguna cosa. Aquest got que està al carrer hem fet servir i segueixen fent servir les persones sense sostres per demanar caritat. És un símbol de lo que estamos realizando. Para ayudar a las personas que están en la calle. Volem treure la resta de companys que segueixen dormint. Només que posem una petita part nostra, cada un de nosaltres podem aconseguir el repte. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui estem parlant de persones sense llar, persones que per diferents motius a la vida s'han trobat al carrer. I un d'aquests casos és el Miguel. Miguel, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Tu vas arribar a l'andana, no? Sí. Com és que vas anar a parar al final a l'andana? Porque ya por la situación ya económica que dejé de cobrar, me encontré sin techo, pues por mediación de unos amigos, me dijeron ves a la asistente social y ellos te ayudarán. Y gracias a ellos, pues bueno, estoy ahí. ¿Tú vas pasar molt temps estant al carrer? No mucho tiempo, pero algo sí. ¿Y cómo es viu al carrer? ¿Desesperació, frustració? Sí, muy mal. Molt malament, no? Sí, sí. És un tema que, evidentment, no l'aconselles a ningú. No, no, que va. Ni se lo aconsejo ni... No sé cómo decirlo. No, que no. Que no fa falta. Nadie se merece eso. Ningú es mereix això, clar, ningú es mereix això. L'andana, quan vas trepitjar l'andana, com et vas sentir els companys, els professionals? Pues yo ahora mismo me encuentro como en familia. O sea, entré allí, me acogieron muy bien, me siguen acogiendo bien, y allí pues somos amigos y somos familia. Dintre d'aquesta família el que és important també és, abans ho comentava en la taula, el tema del voluntariat, el voluntariat que també pot posar el seu granet de sorra. Li passa al company del costat, sisplau. Com et dius? Ramon. Ramon, tu fas de voluntariat. Quina és la teva tasca? Què és el que fas? Doncs, bueno, intento de jugar a cuinetes. Jugar a cuinetes? Aquí no és de la cuina? Sí, els dijous al vespre, doncs, formo part del petit equip que estem allà per fer el sopar. Quina motivació et dona fer de voluntari i fer les cuinetes per aquestes persones tan necessitades? Aviam, la meva postura, o el que la situació, o digue-li com vulguis, el que es troba, jo t'explicaré el que es troba anant a fer un voluntariat com el que faig jo. A l'andana. A l'andana. Es troba un motiu per donar gràcies. Clar. O sigui, realment n'hi ha molts que diuen que es deu molt als voluntaris, que és impossible pagar una tasca així. Sí. I això és la mentida més grossa que pot existir. Perquè el posar els peus en allà has cobrat més que mai. Jo, en la meva vida laboral, no havia cobrat mai tant com estic cobrant ara. És molt gratificant, eh? Omple molt. Més del que podríem explicar. Omple molt. Omple moltíssim, perquè realment tens l'oportunitat d'aportar alguna cosa. No vull dir donar, perquè ningú dona res. Perquè el que faig particularment allà se'm torna multiplicat per tantes vegades que és impossible que un voluntari vulgui donar. És impossible. I després això sí que no té preu. Clar, aquí el que deies tu, Ramon, l'important és que per saber què és ser voluntari, has de ser voluntari i has de viure-ho, perquè és un tema emocional i les emocions es poden explicar però no es poden sentir.
ni explicar, jo diria que no es poden ni explicar. Per això s'han de viure. Ramon, em passes el company del costat? I tant. El teu nom? Tu nombre? Ramon. Ramon, Ramon. Vale, tu et vas sentir també, bueno, que et vas trobar per situacions de la vida al carrer. Bueno, també. Jo em vaig trobar, jo vivia en un puesto i de la nit al dia bueno, em van fotre al carrer com si fos un gos. Lo mateix. Bueno, sí. Vaig tindre la família que, bueno, jo sé de familiars que em vaig trobar que em van dir que desitjarien que estigués demanant al carrer. I vas tindre que quedar-te al carrer? Vas quedar al carrer, tu? Sí. Vas estar molt temps? Bueno, vaig estar dormint en un cotxe i després, pues, bueno, ho vaig passar bastant malament. Com et senties? Bueno, com si fos una merda, pràcticament. Em vas dir també, m'has dit que també et senties despullat. Sí. Bueno, no. És que de fet em vaig quedar al carrer amb la roba que portava posada. No hi havia res més. Vaig anar a l'assistenta i bueno, em van derivar a Creu Roja i gràcies a Creu Roja pues, vaig tindre pues, un sostre, una roba, sí, exactament. Com es viu? Com és l'ambient de l'andana? Perquè tots us trobeu en unes situacions difícils, però suposo que també hi ha aquest companyerisme de xerrar, bueno, comentar... Hi ha dies de tot, bueno, això ja se sap. Juguem allà, bueno, fem jocs de taula, bueno, hi ha diverses activitats, hi ha, bueno, cop a la setmana es fa una reunió per fer feines, com si fos casa teva. Clar, molt bé. Fan unes tasques de neteja per higiene i, bueno, està bastant bé. Molt bé, molt bé. Aquí el que dèiem abans també és important als professionals. Ens pots passar el micro de darrere, sisplau? Sí. Que no hi ha de darrere, sí. El teu nom? Hola, Oriol. Tu ets? Jo sóc l'educador de l'andana. Sí. I diguéssim que la meva tasca centra més en el pla de treball individualitzat de cada persona. I bueno, a veure, tot es centra en funció de cada perfil, no? Clar, cada persona clar. És un món. Llavors, treballem en funció de la persona. De les seves capacitats, potser. Les seves capacitats problemàtiques i el tarannà. Tot és un procés que es centra en la persona, no? Clar. I després crec que hi ha com ingredients bàsics, no? Un cop arriben allà és el caliu, el fet de sentir-se allà doncs, en un lloc on puguin tenir aquest caliu, no? El fet de quan arriben transmetre un somriure, encara que hagin tingut un dia... Sí, sí. Molt difícil. Exacte, no? I després, doncs, a l'hora de fer un pla de treball, el que es considera molt important és que la persona cregui en aquest objectiu, no? Quan ens plantegem un objectiu és sempre que surti de la persona, si no serà difícil treballar. Tu que estàs allà i estàs treballant i com a professional, abans el programa ho deia, l'habitatge és un dret. Doncs no hi ha dret que no tinguin habitatge aquestes persones, no? Jo sempre ho penso, o sigui, porto 10 anys treballant en aquest col·lectiu i va ser molt fort el dia que vaig començar i vaig plantejar-me la importància de tenir unes claus a la butxaca, no? Clar, clar. A vegades no ens ho parem a pensar, però no tenir unes claus a la butxaca i has tingut un mal dia, estàs malalt... d'aquells dies que vols anar a casa... Ja està, és veritat. I no pots fer com ha de ser, no? Com ha de ser. Passa-li el micro a aquest company d'aquí. Després, justament amb això que m'estàs dient, parlarem, veurem un vídeo, perquè no tothom, com dius tu, porta les claus a casa seva, a la butxaca, bàsicament perquè no les té. ¿Vale? Tu també ets professional, sí? Sí, jo treballo com a integrador social i la meva funció és més d'intervenció directa. Sí. Vale? En el cas de l'Oriol, l'educador, sí que fa més els plans de treball, sí. Juntament amb la coordinadora i amb els serveis socials, i la meva tasca és més d'intervenció directa, o sigui, més estar amb ells. I quan estàs amb ells, què pensen, què parlen, què diuen? Perquè, clar, ostres, venen d'una situació, com han dit el Ramon i el Miguel, molt difícil, molt, una trencadissa emocional molt bèstia. Bueno, la meva percepció és que volen ser escoltats, no? Clar. I que és cert que passen moltes hores al carrer, molts d'ells no tenen suport familiar, les amistats que tenien no les tenen, no les mantenen, es senten molt sols i la meva percepció és aquesta, no? Que volen doncs, ser escoltats i bueno, sentir-se com ha de ser, no? Com a persones normals i corrents, que és el que són. Clar, és que tot plegat el que volen és el que volem tots, no?
sentir-nos escoltats, valorats, sentir-se com a família, perquè tots som humans i tots som persones. Exacte. Per situacions de la vida ens hem trobat amb aquests casos. A tu què t'aporta? Abans ho dèiem, que ens explicava ell com a voluntari. Tu com a professional, què t'aporta aquesta feina? Com a professional, què m'aporta? Doncs és el que comentava una miqueta el meu company, no? És valorar més les coses, no? És el saber que a vegades ens queixem per jo penso que són tonteries, no? I veritablement, quan coneixes a les persones que estan en aquesta situació, te n'adones que el que tenim és molt important, no? I després, no sé, el fet de treure un somriure, no? O que ells maltreguin a mi, perquè a vegades jo puc estar molt malament i ells venen amb un somriure, fan aquest esforç, no? No sé. Sí, sí. Jo només et dic una cosa, gràcies per la vostra tasca, per la vostra feina, perquè segur que entre tots obriu molt, molt somriures. Gràcies. Anem cap a la taula una altra vegada. Clar, suposo que després d'escoltar aquests professionals és difícil, suposo, la inserció a la societat d'aquestes persones, no? Com es fa o com es pot fer, Esther? Des d'una perspectiva professional es tracta de tenir molt clara una perspectiva rehabilitadora, no? Clar. Doncs, pensem, no?, que en algun moment de la història d'aquella persona hi ha hagut alguna cosa que s'ha trencat que ens hem de refer d'això, no? Ens hem de rehabilitar. Hi ha una part d'esforç molt gran que hem de fer els professionals que treballen directament amb aquestes persones, sobretot les persones, que són qui realment fan el gran esforç, i llavors sí que és veritat que la societat on s'han d'incorporar de nou, doncs, hauria de fer canvis, haurien d'haver-hi determinats recursos que no existeixen, trencar amb certs estigmes, no? Estigmes de la societat. No només és que hi hagi recursos, sinó que la gent també sigui capaç de veure les coses de manera diferent. Clar, perquè parlant d'això de les persones, què ha de fer les persones? Què hem de fer quan trobem una persona doncs, que està al carrer i que està en aquesta situació? Àngels? Bueno, pots fer diverses coses, no? Penso que et pots apropar a la persona i pots no? preguntar-li directament, xerrar, no? Mandar, i dir-li, escolta'm, no? Se li pot dir que es pot adreçar a serveis socials d'on allà li podrien ajudar i li podrien oferir serveis. També es pot donar, en un moment donat, contactar amb el MOVE o amb policia municipal, si tu penses que aquella persona et fa una miqueta de... No policia municipal com algú... No, perquè pugui reconduir la situació. Exacte, perquè la policia municipal està per ajudar, com a cos de suport i d'ajuda, perquè ells en un moment donat poden agafar la persona i acompanyar-la a l'andana, eh? No, no penseu que dic que avisin a la policia per no res, eh? Sinó per aquesta tasca que poden fer, no? I que també és part del seu servei i que fan de forma... I després el MOVE que té Creu Roja, no? Que també fan aquestes deteccions. Ho dic perquè hi ha vegades que tu et pots adreçar directament a la persona i parlar-ne, però hi ha vegades que penses, ostres, potser aquesta persona té algun problema psicològic o psiquiàtric, no em sento segura apropant-me, bueno, no passa res, no? Que cadascú... Bueno, doncs aleshores pots dir, ostres, hi ha una persona que pot tenir problemes, que pot estar amb necessitat d'ajuda i que s'acostin professionals que puguin anar-hi, no? Sobretot el discurs que tenim també amb el MOVE quan intentem fer sensibilització és el fet és no passar de llarg. Saps? Perquè passar de llarg et fa còmplice d'aquesta... No ignoris la realitat. No l'ignoris, no? Llavors, penso que això és important, però que també és veritat, i haig de dir que aquí a Terrassa la gent no passa de llarg. I això també val la pena dir-ho. Perquè Terrassa no és una ciutat amable per estar al carrer, en el sentit que et vindran a preguntar... A Terrassa no teniu a ningú al carrer. Sí, però la veritat és que sabem qui són, sabem on estan, els anem a veure. Si hi ha una persona que avui està dormint al carrer nova, ens entrarem molt ràpid i anirà... Hi ha una bona xarxa de comunicació per poder detectar tot això. I després un altre tema que potser la gent es pregunta. Els hi donen menjar? Els hi donen algú de diners? Això, David... Laia, què faríem? És que això és molt personal. Clar, per mi es confronta amb dues coses. Aquí potser la necessitat que tenim tots de donar resposta... Immediata, no? Clar, d'aquesta immediatesa, que és també una cosa que ens inculca la societat d'avui en dia, que almenys ara dines, però això
no deixen de ser parxes, i deixen de ser solucions molt... És un pedaç, una tireta, ja està. Però que el correcte és el que deia l'Àngels, adreçar-se a serveis socials, perquè des d'allà sí que es podrà fer una atenció més global. Hi ha persones que potser són més atrevides o més agosarades i sí que poden donar un entrepà o invitar un cafè, però inviten al cafè, no? I ja tenen aquell espai de temps, de relació, de conversa, que al final és en el punt de solitud que es troben, que va més enllà del cafè i de l'entrepà. Molt bé. Aquestes persones, a vegades, tenim aquests conceptes, aquests estereotips que els hem de trencar. Molts d'ells tenen família, però hi ha hagut problemes familiars. Molts d'ells tenen estudis, molts d'ells han treballat, però per situacions com la crisi s'han trobat al carrer, no? Potser, Esther, tots vosaltres, hem de trencar això, no? Que potser qualsevol de nosaltres podia acabar al carrer. Sí. Li preguntaves a l'Esther. Sí, la veritat és que sí. També, o sigui, quan ens pregunten per perfils o per quines característiques té el col·lectiu, a mi sempre m'agrada dir que no puc contestar. Que és que cada persona té una història de vida diferent i és molt difícil saber per què a algú li ha passat això. Però sí que m'agrada molt, i és una cosa que comentava l'Oriol, pensar molt en individual, en que cada persona té la seva història de vida. I a tots ens pot passar. Hi ha una prevenció per quedar-se al carrer. Tothom pot quedar-se al carrer i parlem que et quedes sense feina, tens un trencament familiar, potser tens addiccions a certs consums, etc. Però el que és més important és que tinguis algun d'aquests fils que encara no estigui trencat. És molt important fer... Hem de tirar del fil aquest, reforçar-lo. La prevenció és aquesta xarxa que tens, cuidar-la. Hem de cuidar la prevenció. Anem a veure un vídeo que em dóna peu una miqueta, el que comentava el company, la clau, d'acord? La clau de tenir clau per obrir la porta, però hi ha moltes metàfores de la clau que ara anem a veure i a escoltar. La teva vida és plena de claus. N'hi ha que t'ajuden a gaudir, construir, somiar, i d'altres conserven records. Tens moments clau que no canviaries per res, i persones que són clau a la teva vida. Hi ha claus que et porten allà on vols, i claus que obren casa teva. A Barcelona, 941 persones no tenen aquestes claus, però tu ets la clau per canviar aquesta situació. Quan diu ets tu, és la societat. Tots plegats tenim la clau per poder canviar aquesta societat. David, el perfil de les persones aquestes, abans a la primera part en parlàvem, bàsicament són gent nascuda aquí, gent de Catalunya, gent espanyola, sí que hi ha immigrants, però trenquem l'estereotip que ens pensem que la majoria són gent de fora, gent de casa. La gran majoria, sí. En tots els serveis que tenim, tant a les dutxes com al menjador, la població majoritària és gent autòctona, gent d'aquí. Clar, clar, clar. Hi ha un altre tema que també és important saber, i això des d'arrels ho sabeu, el tema dels nens. Els nens no poden estar al carrer, doncs han d'estar protegits. Com ho treballeu? Com més o menys des d'arrels puguem tenir aquesta informació molt per sobre? Nosaltres tenim la informació, però nosaltres no treballem amb menors. Nosaltres, el nostre perfil és persones molt cronificades, d'edats segurament avançades, una mitja de 50-60 anys. El que fem és informar. Nosaltres, els nens no entren als nostres serveis, però coneixem pels altres companys i els altres recursos que totes les persones, famílies amb nens, hi ha recursos especialitzats en tota la xarxa on tenen atenció en el moment. O sigui, missatges socials dona sostre als nens i a les seves famílies. I després ja fa la detecció i els deriva en els CRAES, en els centres d'atenció. Vosaltres també ho treballeu així, no, Àngel? Sí, el model és el mateix. Vull dir, segons la situació, si és un menor no acompanyat, etcètera, que estigui, actuaria i aniria amb un CRAE i seria a través de DGAIA. Expliquem una miqueta als telespectadors, que potser no saben què és un CRAE. És un centre d'acolliment de menors de la DGAIA, de la Direcció General de la Infància, la Generalitat, on aquest menor estarà protegit, podrà assistir a la seva escolarització i tindrà tots els seus drets
Coberts. Coberts i garantits, no? I després una altra és en una situació de família, en una situació d'emergència que es pugui trobar en un moment doncs, al carrer. No, doncs, hi hauria un dispositiu que actuaria davant d'aquella emergència. Hi ha tot un desplegament, no?, a nivell d'atenció a les persones vulnerables, que està molt ben, o està bastant ben plantejada fins als 18 anys, i el perfil que nosaltres atenem, no?, a persones a partir dels 40, 50, 60, 70 anys. Què passa amb aquelles persones d'un 18 anys que... Que ara comencem a tenir cada vegada, trobant-se cada vegada més, Que no hi ha plans d'abordatge. Què passa amb aquestes persones? Doncs et trobes en trucades, no?, arrels, de, bueno, aquest noi ha sortit del CRAI, ja està a carrer, no ha pogut entrar en cap pla de treball i bueno, hi ha un buit real que s'ha de cobrir. Clar, s'ha de cobrir. Una altra pregunta, una de les preguntes, ja estem a punt d'acabar, potser és difícil. Quan triga a deixar de viure una persona al carrer? Aquí no hi ha una data màgica, depèn, com dèiem, de cada persona, de cada situació, però se'n poden sortir, o sigui, siguem positius i siguem optimistes, no? Sí, però és el que parlàvem una mica abans d'entrar, no? Sí. Com deia l'Esther, no, que a Terrassa potser sí que hi ha poca gent en situació de carrer, perquè el primer impacte sí que es frena molt bé. Sí que hi ha un recurs adient i sí que hi ha una atenció. Sí. El que passa és el després, no? L'accés a... Jo penso que estem molt ben preparats per cobrir el que és sense sostre, però no estem tan ben preparats per cobrir el que és sense llar. Que són dos conceptes diferents. Penso que és d'aquí la... Per això, en aquest nou model de Housing First, és on es fa tot aquest abordatge, no? Que a través del sostre intenta ja fer la recuperació... Fa incidència ja directa des del sostre. I s'hauria de reforçar una mica més aquest projecte, aquesta línia. És un projecte que també, dintre de l'Ajuntament i conjuntament amb Fundació Busquets, amb Creu Roja, amb Salut, s'havia parlat, no?, de començar a desenvolupar el tema del Housing First. De moment estem aquí i també... Sí. És molt important, no?, també en aquest programa sortir la implicació dels ciutadans, no?, persones que tenen habitatges buits, en lloguer, però no els acaben de llogar, confiança en les entitats, no?, que nosaltres podem donar aquest suport amb un lloguer una mica més econòmic, que nosaltres podem fer seguiment a les persones, i amb aquesta confiança creem xarxa i nosaltres, com a mediadors, podem oferir aquest allotjament i aquest seguiment i treure persones al carrer. És un canvi de paradigma, s'ha d'anar veient, no? Sí, a poc a poc. Han de passar coses a la societat, ha d'haver un rebombor, una remuguda, doncs perquè tot això... Però està bé que a Barcelona estiguin començant a implementar aquest nou paradigma, aquest nou model, per veure... Nosaltres, quines possibilitats des d'una localitat més petita... Segur que si funciona, el podreu copiar i adaptar. Oh, i tant. Estem espais. No cal inventar res nou. No cal inventar quan hi ha. Copiem el que està bé. Nosaltres, parlant de copiar, en aquest programa sempre tenim un espai, que és el Recomana, per al tema de fomentar i de promocionar activitats culturals. Allà, amb aquesta setmana, cap on anem? Doncs aquesta setmana us recomanem una pel·lícula francesa, una comèdia, Manual de un tacaño. És un francès, bueno, que és un garrepa, estalvia, bueno, però lo màxim, i li encanta estalviar, i això li dona molta alegria. El que passa que un dia s'enamora, i clar, potser és difícil ser garrepa i enamorat, i aquí ho veurem en aquesta pel·lícula. Veiem un trosset. Te recuerdo que me dejaste el día antes de mi cumpleaños por no comprarme un regalo. Fue una coincidencia. ¿Cuánto tengo ya en la cuenta? 248.596 euros. Tengo que ahorrar, ¿sabe? Pero si ya ahorra, puedo ahorrar más. ¿Has perdido el autobús? Todos los impuestos que pago lo cogeré cuando sea gratis. Yeah, yeah, yeah. ¿Te apetece ir a tomar algo? Sí. Yeah, yeah. ¿Me he invitado a cenar? No. ¿Qué pasa? Pero no te dejes la tarjeta en casa. ¿Tiene mejillones? Un plato de mejillones. Igual un plato. Es demasiado. ¿Puedo pedir por unidades? ¡Deja esa campana! ¡Soy tu hija! ¿Y por qué no me dijiste nada? ¿Qué querías que dijera? ¿Que su padre es el tío más amargado del mundo? No puedo acogerte aquí. ¿100 euros a la semana? Muy amable, pero no. ¿120? 140. Jolín, no está mal. Doncs aquesta comèdia tan divertida, tan desenfrenada, i avui no estem parlant d'una comèdia, estem parlant d'una realitat. Parlant de veure una realitat, com veieu la societat que veu
les persones que viuen al carrer o les persones que no tenen llar? En general, difícil, s'adapten. Aquí abans deies tu, Esther, que la gent potser col·labora o participa o comunica, però potser Barcelona és una altra realitat, no? Potser la gent de tant en tant els veu allà i, bueno, formen part, diguéssim, sí, del que és la ciutat. Sí, formen part quasi del mobiliari urbà, no? Moltes vegades. Abans ho comentàvem, no? Plaça Catalunya, porto uns, molts anys veient una persona que tu també has vist. Sí, correcte, correcte. I que el veus cada dia, et remou, però allà està. Bueno, hi ha nivells on no podem arribar, però sí que podem moure tecles. Jo crec que les persones cada vegada estan més sensibilitzades, han trencat més amb els estigmes, entenen que darrere d'aquella persona, d'aquella manta, hi ha potser una patologia mental, un deteriorament i una necessitat real a ser tractats com a persones. I cada vegada hi ha més persones que truquen, que detecten, veïns que informen, doncs, els Mossos, de que hi ha un senyor que fa molts dies que està vivint en el replà de l'escala, doncs, perquè la seva mare es va morir. Clar, vull dir, cada vegada hi ha més xarxa. I això potser és el primer punt que ha de fer la societat. Quan veu una persona en aquesta situació, potser apropar-se, parlar, comunicar-se, i llavors doncs, anar directament amb les persones, tant pot ser la policia, assistents socials o el que faci falta. Que deia l'Esther, sobretot no passar de llarg. No passar de llarg. Que no formi part, ignorar com si no veiessis. No, quan veus una persona al carrer, hi ha una persona al carrer i l'estàs veient, no? Jo penso que forma part de la nostra vida, clar, perquè la nostra vida també és la nostra societat. Ja acabem aquí, la setmana que ve un altre tema, que també molt punyent, molt fort, que és el tema de la pobresa energètica. Segur que molts de vosaltres n'heu sentit parlar, malauradament, doncs en parlarem i, com sempre, intentarem buscar possibles solucions. Ens veiem en un altre programa de la Nit dels Savis. Gràcies. L'habitatge és un dret bàsic. Tothom ha de poder accedir-hi.